dic Sam. Hola, em dic Alba. Hola, em dic Àlex. Hola, em dic Arai. Sam. I hem fet un còmic que es titula El misteri de l'assassí. Feia molt de temps una assassina va trucar a la porta d'un home que es deia Pepe i li va dir: hola, sóc la noia de les pizzas. L'assassina entra i mata a l'home Pepe i a l'home Pepe diu: ah! Els detectius Alba i Àlex entren a la casa i la detectiu Alba diu: mira, l'Anna s'ha sonat. I el detectiu Àlex diu: és veritat. Després el detectiu Àlex diu anem per aquí i la detectiva Alba diu sí. I vam veure l'assassina de llum. I diu el detectiu Àlex: a la d'1, a la de 2, a la de 3, diu la detectiva Alba. Ja! I diu l'assassina: no, que m'agafen. Després els detectius Alba i Àlex van trucar la policia perquè s'enduguin a l'assassina. Llavors el detectiu Àlex i la detectiu Alba van dir: a dins! I l'assassina va dir: no, m'han atrapat.